Pare, com ha anat la feina? Ai, filla, com sempre. Però i a tu com t'ha anat l'institut, filla? Bé, molt bé. M'està parlant al pati sobre el tema de les persones refugiades que venen ací. Però el que jo em pregunto és per què venen si estem en crisi? Perquè al seu país estan en guerra i pateixen fam i busquen algo millor. Hi ha gent que diu que venen per a furtar-nos la feina. Aquestes gent no saben el que diu. Si realment saben el que diuen, se ficarien bé que estan en guerra, que tenen que fugir del seu país, què van a fer? No, aquesta gent no sap el que diu. Consideren que se'ls tracta com a delinqüents que no reben